Sabeu que aquesta era una fira inicialment plantejada cada dos anys, sobretot perquè és una fira doncs, que requereix molts recursos tècnics, econòmics i té una dimensió important com a fira, i ens plantejàvem una fira inicialment cada dos anys, però una mica per les diferents raons que ara us comentarem, doncs hem com a ajuntament plantejat la possibilitat de fer-la cada any. Per què ens plantegem com a equip de govern fer-la cada any? En primer lloc perquè tots els sectors implicats ens ho van demanar un cop va acabar la fira, tant el sector de l'associació d'hostalatge, com el sector del comerç, com els restaurants, com els hotels, doncs ens van dir, escolta, ha estat una fira que ha funcionat, que ens posiciona molt i molt a Olot i a la comarca en l'àmbit de les fires importants de Catalunya, i per tant aquesta era una primera demanda. La segona seria aquest posicionament, reforcem aquesta idea que molta gent ve a la ciutat per la gastronomia i per tant ens posiciona també com un esdeveniment important. També ens anima pels resultats que va tenir la pròpia fira. Va ser una fira que, per exemple, en quant a expositors, doncs el 90% dels expositors que van participar van expressar que havien aconseguit els seus objectius. També el 97% ens deia que tornaria a participar en una fira com aquesta, i per tant això també ens va animar molt a pensar que en una primera edició la fira havia funcionat. A nosaltres l'èxit de la fira, no? L'any passat, allò de poder tenir aquelles cues de gent volent entrar, del bon ambient que es va crear a la fira, dels resultats que van aconseguir els expositors, perquè moltes vegades passa això, tens molta gent a la fira, però després els expositors fan balanç i diuen, home, doncs no ha valgut la pena venir, no? Per tant, tot això que ens hagi obligat gairebé a tirar endavant una nova edició és la millor notícia, jo crec, que podíem tenir, i demostra la bona salut que té aquesta fira des dels seus inicis. De fet, hem començat la comercialització de la fira fa uns pocs dies i està funcionant molt bé, està havent-hi un gran índex de demanda, i ens fa, per tant, confiar que la fira creixerà. Nosaltres tenim previst que creixi fins i tot un 25% amb una carpa annexa que podem fer al recinte firal. Per tant, èxit en aquest sentit ja amb el que podria ser també l'ampliació de la fira, no? Jo crec que el gran èxit d'aquesta fira va ser que el visitant es va trobar molt a gust, però va poder participar molt de la fira. No és una fira simplement expositiva, és una fira que, com recordareu, es pot tastar, es pot comprar i sobretot es pot anar a moltes activitats de les que organitzem dintre la fira. Per tant, és una fira per venir a passar el dia en família, per passar-s'ho bé, per degustar productes de qualitat, per conèixer noves coses, no? I aquest jo crec que és l'èxit d'aquest tipus de fires. Això serà el 9 i 10 de novembre d'aquest any. La fira tindrà el mateix horari que va tenir, de 10 a 20 hores, en el recinte firal d'Olot. L'entrada valdrà 5 euros i amb aquesta entrada hi aniran inclosos 5 tiquets de degustació, per tant els podrem bescanviar amb els expositors que hi ha allà que ens ofereixin degustacions, i qui vulgui tiquets addicionals es podrà comprar a 50 cèntims. La fira doncs tornarà a tenir els 3 espais d'activitats que ja tenia l'any passat. D'una banda, l'aula de cuina, que és l'espai on hi haurà demostracions de cuina en directe, un espai obert perquè la gent doncs pugui entrar, seure, veure tota la sessió o arribar a mitja sessió, com el cinema de sessió contínua, diguem-ne, no? Però en el qual doncs, de manera molt rigorosa tornarem a triar una sèrie doncs, de ponents, de cuineres i cuiners que expliquin allò que saben fer amb allò que tenen a la fira, amb aquells productes que hi ha a la fira, que són productes de proximitat, productes locals, productes en definitiva amb un fil conductor que és l'origen, que és el que els unifica i acompola a tots. No? Cuiners doncs, que evidentment no hi faltaran els noms més reconeguts de la cuina garrotxina, eh? Tornem a tenir doncs, els de les Cols i els de Cal Enric doncs, per descomptat encapçalant el programa, i amb una sèrie de noms que avui encara no tenim tancats, per tant ens permetreu que no us els donem, però que segur que quan tornem a finals d'estiu estarem en condicions doncs, ja d'oferir el programa complet d'activitats, que serà la mar d'atractiu. D'altra banda, l'aula de tast, una aula pensada perquè els productors que estan a la fira puguin, aquells que volen i que tenen arguments importants per oferir, doncs puguin utilitzar aquest espai per explicar els seus productes en forma de tast, perquè la gent doncs pugui apropar-se, els pugui tastar-los de manera combinada, uns formatges i uns vins o unes cerveses, uns olis, uns pans, i que d'aquesta manera doncs fer-ho atractiu també, fer una activitat atractiva i a la vegada donar un plus, una dimensió superior en aquella que hi ha des del propi stand i des d'on es poden tastar els productes. L'entrada en aquestes dues aules serà gratuïta, és a dir, gratuïta
tenint en compte doncs, que s'haurà pagat l'entrada a la fira, evidentment, i en el tercer espai, que és l'aula de nens, aquí sí que hi ha un preu petit, però un preu que són 2 euros perquè els més petits doncs, també puguin acompanyar els grans i passar-s'ho bé al voltant de la gastronomia, en aquesta mica doncs, d'espai temàtic culinari de productes, d'aliments, i també els aproparem als més petits, no? Dues novetats, us parlava al principi d'innovació, per tant, novetats, dues novetats importants d'aquest any a nivell de conceptual. Hi haurà 2 espais específics, tenint en compte la importància que estan agafant en aquests moments 2 productes a nivell de tot Catalunya. D'una banda, el vi, per descomptat, el vi doncs, ens ve de molt antic, però és un sector que s'ha sabut renovar d'una manera importantíssima i en aquests moments doncs, ja no hi ha res que no es faci que no tingui en compte el vi i comencen a haver-hi al carrer, i ho podeu veure, doncs, espais dedicats al vi de manera específica, no només botigues de nou estil, sinó fins i tot espais d'hostaleria doncs, on el vi és el protagonista, i veiem també com els restaurants doncs, que estan en aquests moments més en boga, que estan allò a la punta de la modernitat, doncs, tenen en el tractament del vi, en el nou tractament del vi, també un dels seus grans arguments. Per tant, hi haurà un espai vi on el que es podrà fer és tastar a copes vins, evidentment vins catalans, de tots aquells cellers doncs, que participin en aquest espai. I d'altra banda, un espai cervesa on es podrà fer el mateix, tastar cervesa a copes, i parlarem no de cervesa en genèric, sinó de cervesa en específic, en clau catalana, evidentment, en clau de país, però també en clau d'artesania, que també sabeu tots doncs, que Catalunya, com sempre, som vanguardistes, som pioners en tendències i en gastronomia, per descomptat, i també ho hem set a nivell de l'estat espanyol, doncs, en aquests moments amb cerveses artesanes. Hi ha més de 35 cerveseries artesanes, de microcerveseries a Catalunya. És un fenomen nou i és un fenomen que no el trobem enlloc més a nivell de l'estat, no? Que aquella aspiració que teníem quan vàrem entrar aquí en l'equip, com a equip de govern en aquest ajuntament, es consolida, no? Dèiem, volem que Olot passin coses, volem que Olot passin coses repetidament, i volem que Olot passin coses que facin que els visitants vinguin a la nostra ciutat i que els olotins i garrotxins gaudeixin de la nostra ciutat. La Fira Orígens jo crec que va ser un gran èxit l'any passat i som capaços de tornar-la a repetir i de fer-la créixer una mica més. Per tant, complim amb una aspiració. Vàrem dir, volem posar en valor el que són els actius de la nostra comarca, l'entorn, que és magnífic, però també la gastronomia, i en aquests moments doncs, som capaços de repetir una fira, fins i tot amb aspiracions de créixer, amb gairebé amb la confirmació de que creixerà i de que serem capaços de posar encara més en valor aquesta gastronomia per la que ja se'ns coneix a molts llocs.